Ho diuen totes les estadístiques. L'avió és el mitjà de transport més segur. La impresión que te da tanto cuando te levantes que cuando bajas, pues es algo raro. Voy mucho rato sorda. Respeto. Le tengo respeto. Pánico. ¿Por qué? Porque sí. Igual que ells, per això s'han apuntat a aquest curs que fan al CES de Reus per perdre la por a volar. Primer un pilot els explica com funciona un avió i els desfà falsos mites com... Si hi ha turbulències, l'avió es trencarà com a les pel·lícules, no? Que es trencarà pel mig, que sortirà amb el forat la gent sortirà volant, això no passa, l'avió està preparat. Si hi ha una turbulència, doncs es mourà molt, és incòmode però no és perillós. Un 25% de la població té por a volar i d'ells un 15% ha decidit no agafar cap més avió. Per superar la por també cal controlar la ment. Un psicòleg els aplica una nova tècnica anomenada tapping. Toquem una sèrie de parts del cos que a la vegada estan fent una alliberació, que això es diu, d'energia. I un cop fora les tensions, a pilotar. És un simulador, tot i que un cop acabat el curs no tarden en agafar un avió de veritat. Per molts, el primer de la seva vida.